vaig presentar per ser president de la cooperativa, però vaig quedar substitut. Vull ser de màrqueting perquè tinc molta imaginació per promocionar algun producte. Jo volia ser president, però no ho he pogut ser i estic a màrqueting publicitat. Jo vull ser de màrqueting publicitat perquè tinc molta imaginació dibuixant i pintant. M'agradaria ser del apartament de comptabilitat perquè se'm dona bé les matemàtiques. A mi m'agradaria ser secretari perquè les meves obligacions i tirar l'empresa endavant. Voteu-me. M'agradaria ser interventora de l'empresa Objectalàndia perquè crec que se'm donen molt bé els càlculs mentals i se'm donen bé les matemàtiques. Dirigiré molt bé el càrrec de comptabilitat i portaré molt bé els diners. Voteu-me. Gràcies. Benvinguts, socis i sòcies, que estan a la meva presentació i agraeixo la confiança que pugueu tenir en mi. Els meus plans com a president de la cooperativa serien portar aquest negoci el millor possible, per exemple, fent polseres, collarets i altres idees vingudes per vosaltres, sempre i quan tots els socis estiguin d'acord. M'agradaria ser el president de la societat cooperativa, voteu-me. M'agradaria ser publicista perquè m'agrada dibuixar. Voteu-me per ser de màrqueting i no deixaré res de res sense fer. I faré molt bé el meu càrrec. M'agradaria ser de màrqueting perquè sóc una gran dissenyadora i m'agrada molt. Jo vull ser secretària de l'empresa Objectalàndia perquè vull posar ordre a tot el de l'empresa i fer tots els papers. Voteu-me, sisplau. Màrqueting i comunicació. Jo he volgut fer aquest càrrec per comunicar-me amb la gent, sortir a la ràdio i fer publicitat per la nostra cooperativa. Perquè la gent conegui i sàpiguen quins productes venem i fabriquem. Un salut i fins aviat. Voteu-me. Vull ser empresari de màrqueting perquè sé dissenyar cartells. Vull el millor per l'empresa. I ho faré tot molt bé. Voteu-me. Hola, vull ser de l'equip directiu perquè crec que som bastant responsables com per fer-ho. No hi haurà conflictes entre companys i totes tindrem coses a fer. Voteu-me. Jo escollí màrqueting amb publicitat perquè jo sé dissenyar moltes coses i sobretot fer cartells, dibuixar. Espero que voteu-me. Hola, bon dia. Avui que em voteu per a màrqueting perquè crec que ho faré bé. I crec que sóc bo a vendre coses i fer les coses bé. Voteu-me. Vull ser màrqueting perquè m'agrada dibuixar, pintar i fer-ho.